foc de la llar on ens necessaven anar apagant-se i l'hivern quedar mig dormint entre les seues cendres. Vingué la Pasqua i va ser com una crida per a sortir de casa i envair els camps de crits, rialles i cançons. S'escoltà la veu del poeta i tot s'encengué d'una llum intensa. Ai, amor, quina ferida, l'amor per Pasqua florida. Ai, amor, quina fiblada, l'amor per Pasqua granada. Els dies de maig passaren de pressa despullant totes les flors davant un cel blau de promeses i una vesprada blanca, amb el sol de testimoni, el Corpus consagrà la primavera sota els millors cobertors de randa. Les portes de les cases s'obren de bat a bat perquè hi entra el riu de llum que s'hi respira. La vida torna als carrers, espai natural de la festa. Als primers sons de la dolçaina, la gent s'acosta per gaudir d'un ram de danses que s'enceta amb la dansada de Gandia.
tenir-li... Ah, com ha de calles, eh? Cada calles.
acelera esta mala y no saben lo que te. Ahora mi te consola, morena de mis quereres. Ahora mi te consola, a la puerta del querer. La que quiere esta mala y no sabe lo que te. Ay, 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 ay,
tot el que acabem de presenciar, les danses, les cançons, el grup de corda i cant, potser siga la faceta més coneguda d'un grup de danses, la que el públic, la que vostès, la que tots nosaltres millor coneguem. Però com és ben fàcil imaginar, un grup de danses no és solament això. I a més, hi ha l'adequació de la indumentària a l'estil de cada ball, l'elaboració i confecció de les peces de roba seguint fidelment l'estil de l'època del segle al que corresponen. Hi ha els pentinats, les pintes, l'elecció de les xolles, els tipus de calcer, les peces complementàries com són les mantes, els mantons, els barrets i un llarg etc. En poques paraules, hi ha el treball de l'especialista preocupat en recuperar l'essència més pura del folklore popular. I entre aquest treball d'investigació, la recuperació de balls i cançons ocupa un lloc principal, com és fàcil d'entendre. Miren, no fa molt de temps, Fermín Pardo i Pardo, un entès investigador del nostre folklore, va treballar a l'Alcúdia i, com resultat de la seva tasca, va escriure el següent. A banda de la variant de bolero més coneguda com bolero de l'Alcúdia, que continua cantant i ballant el grup de dansa de l'Alcúdia, Isabel Salvador Bulls, la Serenina, de 82 anys, ens va transmetre fa poc temps un altre bolero de tipus afandangat i que conservaven els seus sogres Vicent Cervera i Maria Pepa Escoms. Doncs molt bé. Aquesta nit la presentació serà doble. Junt al naixement d'un nou grup de dansa, van presenciar l'estrena al nostre poble d'un altre bolero, també de l'Alcúdia, i al que fèiem referència fa uns instants. Aquest bolero, anomenat curt per l'estructura que presenta, seguint la tendència de l'època, recull part de la lletra de l'altre, tant en valencià com en castellà, abans de ser substituïda per la de Vicent Andrés Estellés. Per a vostès, per tant, aquesta nit, l'estrena d'un vell nou bolero de l'Alcúdia, el bolero curt. Bolero ese mar, a lo que me dan.